Els graduats socials són professionals especialitzats en l'assessorament i en la defensa dels drets i les obligacions de treballadors, autònoms i empreses. El Col·legi de Graduats Socials és la comunitat professional d'experts en dret laboral i de la seguretat social de referència a Catalunya. Ser-ne membre és obligatori per defensar els interessos dels clients als tribunals. Som reconeguts com a professionals de l'àmbit jurídic en igualtat als advocats. La formació és un dels pilars del col·legi. T'aportem un coneixement especialitzat, actual i pràctic per al teu dia a dia i et mantenim permanentment informat de les novetats laborals, fiscals i de la seguretat social. Participar en el col·legi suposa compartir l'experiència professional i fer networking. Ser membre t'ajuda a construir una sòlida xarxa professional. Som l'únic organisme capaç de vetllar pels interessos dels graduats socials com a experts en recursos humans, sociologia de l'empresa, dret i relacions laborals i de la seguretat social. Al col·legi vetllem per la bona pràctica professional i en garantim la qualitat, a més d'actuar contra l'intrusisme. El Col·legi de Graduats Socials t'acompanya i t'aporta les eines que necessites per assolir una carrera professional d'èxit. Vols ser un professional competitiu? Vine al Col·legi de Graduats Socials i participa de la comunitat d'experts i expertes en el món laboral i de la seguretat social a Catalunya. Et quedaràs fora?